Dilluns 17 de juliol es va celebrar el darrer ple municipal de l'estiu, ja que a l'agost no se'n fa cap. Cal destacar la renúncia del fins ara regidor d'Ensenyament, David Rovira, que ha deixat el càrrec per motius professionals. Rovira, molt emocionat, va llegir unes paraules d'agraïment pels seus companys i pel públic del ple, que va respondre amb aplaudiments. El substituirà la Yosi Duran, previsiblement en el ple del mes de setembre. Una cosa tan maca com és treballar pel meu poble, en un àmbit tan maco com és l'ensenyament i l'esport, àrees cabdals en el creixement dels nostres nanos. Ha estat un honor i un privilegi i quedo en total disposició d'aquest Ajuntament pel que se'm necessiti. Quan a Mocions, Crida Premià de Dalt en presentava una per evitar la venda de l'edifici del Jutjat de Pau. La moció, però, no va prosperar perquè, segons el govern, és més costosa la rehabilitació de la seva venda. A part, el portaveu, Martín Toré, va explicar que el govern de Premià de Dalt no ven patrimoni, sinó que el transforma. Actualment no es pot donar tal com està l'edifici cap ús en concret. La reforma del mateix habitatge, de la rehabilitació val més que el propi habitatge i per tant no ho trobem adient. En el torn de pregs i preguntes, el grup del Partit Popular va qüestionar la col·laboració del consistori en l'acte d'Òmnium i l'ANC en què va participar Gabriel Rufián. El van denominar acte separatista. Martín Toré, primer tinent alcalde, va respondre amb contundència, deixant clar que l'Ajuntament col·labora amb totes les entitats que ho necessiten. En el reglament de les eleccions ja es diu que en els diferents actes de partits polítics que es fan no ens barrejarem, però repeteixo, això és com una entitat registrada. Dins de les entitats, si ens demana material, doncs li donem com qualsevol. El torn de preguntes es va allargar i va crear algunes discrepàncies, però per acabar tots els grups van desitjar-se bones vacances i es retrobaran en el pròxim ple, el dia 18 de setembre, ja que el dia que tocaria és 11 de setembre i, per tant, és festiu.